Ei, què tal? I tu per aquí? Jo, i tu, jo, vinc a presentar. Vens a presentar, ja venia a veure una Judit. Oh, tio, i bona és? La cridam? Sí, prova de cridar-la. Judit! Amb el mòbil? Sí, ja no entenc, però crec que t'ho sé. D'acord, vinga. Sempre tinc que cridar jo. Judit? Sí, sí, on ets? Ah, que no vens? Bueno, doncs ho deixem... Un moment, que vols que presentem? No, però això és molt difícil, no? Vale, vale, presentant, d'acord. Que ens toca presentar. No. Sí, tio. Sense ella? Sense ella. Tu seràs na Judit. Bueno. Bé, començam? Pues començam. D'acord. Sóc en Biel Vic. I jo, en Miquel Àngel Xemana. I això és... Compte enrere. Àngel, uneix-te a mi i junts dominarem la galàxia. Mai! Miquel Àngel, jo som ton pare. Segur que hi ha maneres manco doloroses de xullar amb làsers. Hola, havíem vengut en Esbaluart a fer grafitis, però mos han deixat sa pintura. Anem a veure com ho fa aquesta gent. Grafiti làser, què és això? Bueno, mira, este año, durante la Semana de la Ciencia y la Tecnología, hemos decidido hacer una actividad que se llama Concienciarte, que intenta mezclar un poco de ciencia con un poco de arte. La técnica es bastante sencilla, uno utiliza un puntero láser, la luz que el puntero láser marca en la pared la sigue una cámara que manda la información a un ordenador y este ordenador proyecta sobre la misma pared a través de un proyector los colores que nosotros deseamos pintar y da lugar a la formación del graffiti que estamos dibujando con el puntero láser. Al final es todo luz, es toda imagen, nada se ensucia, es simplemente una imagen creada a través, dibujada a través de un puntero láser. ¿Qué utilidades tiene en prácticas? Bueno, básicamente esto es arte y creo que la ventaja que tiene esto, que a pesar de que aquí lo estamos haciendo en un sitio cerrado, sobre una pared, bueno, ya has visto más o menos, podrá tener unos 3x3 metros más o menos el sitio donde estamos dibujando, pero podríamos hacerlo sobre un edificio. Lo que así es como nació en Estados Unidos, haciendo graffiti sobre edificios enormes de muchos pisos, de muchas plantas y dibujando sobre esas paredes. Ja coneixen la part més tècnica del graffiti. Ara mos explicaran en Pep i en Xavier la part més artística. Té relació amb el graffiti quan tu treus en el carrer. Perquè aquí de dins bueno, pots dibuixar un graffiti, però pots fer un dibuix o pots fer el que vulguis. No? Crec que inicialment això va néixer per projectar-ho en el carrer i té això del graffiti, que és il·legal i que està... Però té la part que és efímera, que també que no fa mal, ni embruta, ni perdura. L'avantatge és que pots organitzar un gran sidral o fer algo bastant gros sense uns grans mitjans. O sigui, amb un projector potent, un làser i un ordenador, pots agafar i anar-te'n a qualsevol edifici, sigui públic, privat, o sigui, és que te donin permís, però pots fer-ho i agafar i projectar el que tu vols i el que tu vols i el que tu penses i com vulguis. A mi personalment m'han preguntat a veure com ho podien fer que seva. I dic, si tens un projector tal, i em diu, no, però això, per programa, pues, connectant a internet, hi ha moltes pàgines, jo me lo guiso, jo me lo como, però te passes el programa i vas mirant. I si qualcú està interessat, on pot trobar informació? A la pàgina de CIFISC, que és l'Institut de Física, allà tenen contacte i poden allà trobar tota la informació de coses que ja s'han fet de la graffiti, com tant posen-se en contacte amb la gent d'allà. La pròxima setmana, el sábado dia 26, s'organitza un concurso. ¿Qué nos puedes contar sobre él? Para el próximo sábado, a partir de las 3 de la tarde, tenemos una actividad doble, una pequeña exposición sobre el láser y aplicaciones del láser, y luego un concurso de láser graffiti en la cual hay un máximo de 20 personas que concursarán durante 5 minutos cada uno para hacer graffitis con motivos de ciencia y tendrán estos 5 minutos para desarrollar sus habilidades. Aquel que gane tendrá un tablet PC
de estos como primer premio y segundo premio un iPod, o sea que intentamos que la gente se entusiasme y venga y a ver si logramos que hagan buenas cosas. El dia 25 de novembre és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Contra la violència, no et quedis callat. Contra la violència, alça la veu. Hola, soy Luisa de Comte Herrera y hemos venido al Centro Social de Flasaders a recoger información sobre la violencia de género. Hay un extraño aquí en mi casa, no es el mismo que yo amé. Es otro loco que anda suelto y ya me veo mañana en primera plana. Hay un extraño en mi bañera con alcohol entre sus venas y no me atrevo ni a toser que el último morado aún sigue marcado. Esta exposición lo que refleja es un poco la violencia de la mujer en todos los ámbitos de la vida cotidiana y en todo el mundo, ¿no? ¿Y cómo crees que está la normatividad en este momento frente a este problema? Bueno, actualmente en España hay una ley, que es la Ley de Medidas Integrales contra la Violencia hacia las Mujeres. Y bueno, en España la ley se centra sobre todo en la violencia de pareja. En cambio, esta exposición ya es más general de todos los tipos de violencia contra las mujeres. Y pensando en tiempo atrás, 10 o 15 años, ¿ha mejorado o ha empeorado esta situación? Bueno, yo creo que a nivel de leyes ha mejorado, porque antes hablábamos de un problema privado que nadie conocía, se escondía en las casas y bueno, ahora cada vez hay más conciencia sobre la problemática, hay más iniciativas y más protección para las víctimas, aunque aún queda mucho por hacer. Cuando fue pasando el tiempo, por pasar pasa de todo y es mejor no estar tan cerca. Por si acaso. ¿Por qué crees que hay tantos casos de violencia de género hacia la mujer? Yo creo que es algo un poco cultural que llevamos desde siempre, ¿no? Al ser el hombre el que tiene la fuerza física y tal, y la mujer siempre hemos quedado relegadas a trabajos más del hogar y caritativos, y el hombre siempre ha sido el que tenía la economía y el que tenía la fuerza, ¿no? El hombre siempre ha intentado dominar a la mujer, y yo creo que también en estos últimos años el hecho de que la mujer haya salido, se haya puesto a trabajar, hemos intentado compartir todas las tareas domésticas y tal, esto al hombre, el ver que va perdiendo poder encima de la mujer, yo creo que en un punto es lo que le supera, ¿no? Después de esto, lo único que nos queda claro es que hay un montón de trabajo por hacer. Ja, yes, Miquel Àngel, un regal! I això? Si no és el meu aniversari, ni el meu sant. Ja, però se traca Nadal i ja saps, el consumisme és el consumisme. Bona tarda, som en Joan Cassanya, estic aquí per compte enrere. Em pareix que cada any el Nadal comença sense pista de gel. Anem a averiguar-ho. Con sabor de mazapán, de turrón de mieles y de pan. De mieles y de pan. Vamos a celebrar la familia en el hogar, nuestra noche buena Navidad. Ja t'ha arribat publicitat sobre el Nadal? Bé, encara no. Ja t'ha arribat algun tipus de publicitat sobre el Nadal? No, encara no. Bé, la veritat que no, encara no tenim coneixement de que arriba en catàleg, no sé, a casa. O... Quan trobes que comença el Nadal per tu? Conec molt poc de lo que és aquesta festa de Nadal. Bé, veig això, aquesta llum que n'hi ha aquí, però per jo no significa molt poc. Con nueces peladillas y un poquito de champán, cantando una canción que diga con mucha humildad. ¿Quan comenzó vuestra campaña de Nadal? Bueno, comenzamos a montarla a partir del día 2 de desembre, quan ha passat dia 31, que és Halloween i dia 1 és festa. Quan trobeu que ve més gent a la tenda amb aquesta campanya? Bueno, a partir de la primera quinzena de desembre a comprar, però després se n'hi ve el 27, 28, 29, 30 i 31, és quan hi ha més afluència de gent. I vostè què troba sobre el Nadal?
El Nadal abans era molt comercial. Vosaltres quan començau la campanya de Nadal? Comencem a preparar mitjan de setembre, que és quan se va a fira, i després durant octubre i novembre se repet gènere. I quan comencem a vendre ja és de cara al mes de desembre, ara tenim la gent que t'entotja. Nosaltres sempre com lo típic d'aquí és esperar el darrer dia, o sigui, les dues darreres setmanes de Nadal i la darrera setmana de Reis són les més fortes. I què trobes sobre el Nadal, una opinió personal? Ui, jo no te puc opinar molt perquè tu t'has de petit aquí de dins i com que no l'he viscut molt, sempre l'he viscut en feina, però home, se suposa que són unes festes per estar en família i disfrutar un poc i fer moltes compres. Cadascú la viu diferent, no? Navidad, Navidad, perra Navidad, no tengo nada en esta vida, ni coche, ni casa, ni guita, tú solo grita, dame felicidad, puta. Per mi el Nadal ja comença a desembre i bé, supos que serà una bona festa aquest any. Per jo el dia 24 de desembre. I què és per tu el Nadal? Què et simbolitza? Estàs amb la família, amb amics, sortir de festa... Bé, el Nadal és una festa que a part de que la tradició és per estar en família i fer coses junts i bé, i també és una festa que sempre s'ha fet i s'ha de fer bé. La meva opinió és que és una activitat que se fa en una època de l'any que és genial per als nens, perquè n'hi ha molta activitat. Per nosaltres, per jo especialment, no té ningú significat. No tengo nada en esta vida, ni coche, ni casa, ni quita, tú solo grita. Dame felicidad, puta. Hola, Biel. Estic pensant. Ah, perdona. I què penses? Estic pensant a qui votar les eleccions. Però si les eleccions varen ser diumenge passat. No fotis! I a més, tu no tens 18 anys, no pots votar. No fotis! I tu hi creus en els partits polítics? Què va? Jo pensava posar un personatge de còmic a la papereta per fer la conya, però no me decidia entre en Doraemon o en Son Goku. Biel... Bona tarda, som en Joan Casanyes i avui estem a la jornada de reflexió. Per això, l'assemblea de les 15M, les boles, ha organitzat un dinar popular. Menys hi trobarem més de dos plats diferents per triar. El repetitivo aquí soy yo. T'ha costat molt reflexionar sobre quin plat havies d'agafar? Bàsicament, n'hi havia dos que eren molt cridaners, però no. He cercat una opció de plat més saborosa. Sense fomentar bipartidisme de plat, no? Efectivament, efectivament. Estic molt contenta amb l'opció que he triat. M'he informat bé de la recepta de cada una i fins que he trobat la que m'ha omplert, no, diguéssim. He cuit un poc de tot i punt. Jo faig, quan vaig al bufet, primer trio un poc de tot, i el que més m'agrada, després vaig atacar aquells. Si em queda. T'has llegit el programa dels plats? Sí, menys un, que estigui escrit en italià, tot el meu llibre d'instruccions en espanyol. Pues no he reflexionat tal qual he vingut i agafat. I has llegit el programa de cada plat? Pues sí, el programa era que estava molt bo, molt bo, i me l'he agafat i me l'he menjat. T'ha llegit el programa de cada plat? El programa de cada plat? De cada plat? Pues no. No. Bueno, he agafat alguna recepta i que això m'ha pareix molt interessant, de la coca de carbassa. Definitivament, és més fàcil pensar en menjar que no en política. Bon profit. Yeah.
aquí aquest programa de Compte Enrere. Tornant la setmana que ve amb moltes més notícies. I ja ho sabeu, si voleu participar amb nosaltres, ho podeu fer a través de la web blog.barri.tv. Creieu-me, no ho podeu fer pitjor que nosaltres. Això ho diràs per tu. Ah, vinga, no siguis així. No.